Aquí tenim els mascles volant, esperem 3/4 d'hora. Avui és dia 5 de gener del 2025. I amb l'ajuda de la bandera els faig volar 3/4 d'hora. Aquest dematí han volat les femelles. Hem tingut l'atac de l'astor, no en falta cap. Va, deixarem una estona i ara li toca als mascles. Els hem de ficar a punt per les curses que començaran al març. Començaran al març.